Ara podem practicar 4 minuts sentint els 4 punts en conjunt. El primer punt, enfonsar les espatlles, Chonjian, espatlles cap a baix. Penjar els colzes, Zuei-Chou, penjar els colzes. Tercer, buidar l'axil·la, Xue. Quart, Songwan, relaxar el canell. Per poder calcular el temps, pots calcular la quantitat de respiracions que fas en un minut i multiplicar-les per 4. Si respiro 9 vegades per minut, doncs faig 36 respiracions en aquesta postura. Si respiro 8 vegades, 32, etc. Les respiracions no poden donar el temps exacte en el que vull estar en cada posició. Finalment, estaria bé que una vegada al dia tinguessis una sessió de 13 minuts calculant els 13 punts que hem vist fins ara, 5 de les cames, 4 del cos, 4 del braç, i poder anar treballant, aprofundint, entrant en el món de l'energia, en el món de l'harmonia, i anar treballant la simetria, la força del cos.